Cafè aquest amb Hamburg no. No, bueno, vaya ramas. Avión que venia d'Amsterdam i anaven amb 8.100, anava amb 8.100 de color blanc Ah, ostres, doncs sí. i acabava... Almenys sí. Val. Algú sentat aquí? Mai saps què pot arribar a passar. Entra dins del tren pel lateral. Es veu una finestra trencada des de dintre i veus una panta que entra cap allà. No devia haver ningú sentat allà. Home, que si no massa. Diu que hi havia 107 persones amb el cotxe. El tren. O el tren, sí? El tren. No hi ha testimoni gràfic. Bueno, tenim ja directe, no? Sí, aquí. La setmana passada... Sí. No, i abans havia anat disposant a 640. Ah, per acá.